bon dia a tothom i moltes gràcies per la vostra presència. Realment fa goig aquest divendres al matí aquí al Museu del Ter, en un entorn idíl·lic, la gent que hem estat capaços de convocar. De fet, ara ho parlàvem, que en l'última trobada doncs, era més al voltant del món acadèmic. En tot cas, avui hem reeixit i estem molt satisfets d'aquesta participació. En primer lloc, donar les gràcies a la Judit Diadé, que ens parlarà de la transformació digital, un tema que està molt en voga i ho demostra i ho il·lustra doncs, tota aquesta presentada que tenim aquí al Museu del Ter. És un tema molt interessant. De fet, aquí a Manlleu ens hem començat a posar a treballar en aquest sentit. És el futur i, per tant, això genera molt, molt d'interès. Us vaig a presentar la ponent. La Judit és llicenciada en Administració i Direcció d'Empreses i màster per ESADE. És directora general de Fitravis des de 1997 i ha liderat l'expansió del negoci i el desenvolupament de la marca i la distribució. L'empresa, amb seu a Maçanet de la Selva, està especialitzada en fruits secs, snacks i dolços, entre d'altres productes. El 2018 se l'ha inclòs al rànquing Mercolíderes, que reflecteix els 100 directius amb més renom d'Espanya. El 2013 va ser guardonada amb el Premi Internacional IWEC, que reconeix alguna de les millors iniciatives empresarials dirigides per dones a tot el món. El mateix any, Fitravis va ser escollida la millor iniciativa empresarial, el premi més veterà que convoca el periòdic de Catalunya, en reconeixement a la seva trajectòria empresarial. El 2010, Judit Viadé va ser finalista al Premi Emprenedor de l'Any, organitzat per Ernst & Young, i l'any següent, el 2011, va ser distingida per Fidem i la Càmera de Comerç de Barcelona amb el Premi a la Comercialització. La xerrada que ens presenta avui la senyora Viadé porta per títol Transformació digital de la teoria a la pràctica i donarà detalls de l'estratègia que ha seguit Fitravis per fer una aposta per un model de negoci innovador i sostenible. Segons Viadé, les persones són l'eix central d'aquest canvi, més enllà de la tecnologia. Com en les darreres edicions, intentarem que aquest format sigui àgil, en format, com ja heu vist, d'esmorzar, i es tracta d'un fòrum que pretén enfortir vincles entre l'emprenedoria, la universitat, l'empresa i l'administració. Judit, et deixo aquí sola i tornaré llavors per moderar el debat. Moltíssimes gràcies i benvinguda. Moltes gràcies. Bueno, doncs l'empresa té 55 anys, la va fundar el meu pare en l'any 63. Va ser una espècie de start-up. El meu pare en aquells moments estava treballant de comercial amb una altra empresa, però tenia un amic seu que va tenir una caiguda i va tenir una infecció a la mèdula i va estar al llit 18 anys, dels 18 als 36. Després va sortir la penicilina i va poder-se curar, sempre més va anar amb crosses. Jo sempre ho explico perquè quan estudies i dius tal any la penicilina i ja està, no? Pues va tenir molt d'impacte a la vida de les persones. Doncs aquest senyor, pues bueno, els seus pares, la seva família, quin seria el seu futur professional, tenien uns familiars a Sant Just d'Esbert que tenien una xurreria. Com us podeu imaginar, dels xurros les patates devien fer un pla estratègic molt complet i van decidir fregir patates. Els socis inicials eren en Lluís Tornil, el malalt, el meu pare i el meu tiet, que eren els veïns, i el practicant del poble, que anava cada dia visitant en Lluís Tornil. Amb aquests quatre emprenedors van començar a fregir patates a la cuina de la senyora Jesusa, la mare de Lluís, i el meu pare, que en aquell moment estava venguent productes a la Costa Brava, que estava emergent, doncs va parlar amb el seu jefe i li va permetre doncs, distribuir les patates a el que és la Costa Brava. Jo sempre dic que és una història d'ocupes perquè van començar a la cuina, evidentment la senyora Jesús els va fer fora ràpid de la cuina, de l'embolic que devien fer allà, i se'n van anar a l'hort del pare d'en Lluís i d'allà també els va fer fora perquè les patates són molt intensives amb aigua i llavors ell no podia regar el seu hort perquè havia de fer els altres fregien patates. I d'aquí doncs, van fer la primera fàbrica, que d'aquesta jo sí que me'n recordo, de 200 metres, 200 metres quadrats. Llavors, bueno, doncs, l'estiu es va acabar, van marxar els estrangers, va venir l'hivern i van decidir doncs, fer fruits secs.
D'aquí, doncs, com veieu, hi ha una gran missió en aquesta empresa, un gran pla estratègic i tot molt planificat, o sigui, anaven sobre la marxa. Doncs van estar 7 o 8 anys així i fins al cap de 7 o 8 anys el meu pare va decidir que, bueno, doncs que era el seu futur i va comprar les accions a la resta de socis i en aquests moments doncs, els accionistes som els meus pares, el meu germà i jo. El fet rellevant i diferencial de l'empresa és el model de negoci que ja va començar el meu pare en aquells moments, precisament per el seu origen comercial. L'empresa és un model de negoci una mica peculiar perquè ho representem en aquesta infografia d'aquestes peces de puzzle entre la P i la D, entre la part de producció on fabriquem la nostra marca amb patates, snacks i fruits secs i la part de distribució, on nosaltres estem distribuint productes sobretot de llaminadures o d'hostaleria. I això doncs, són els orígens de l'empresa. El meu pare anava a vendre i ell sabia que el que era costós i car era arribar a casa del client. Un cop estigués a casa del client, quantes més coses li vengués, millor. Per tant, en el garatge de casa no va haver-hi mai el cotxe del meu pare, hi havia xiclets, hi havia carmelos, que a més no podies tocar, ni quan venia la promoció del xicle Flair Niña, que hi havia l'àlbum de cromos i no els podies tocar. Però bueno, vull dir que sí que sempre ha estat l'orientació comercial. Avui en dia el meu pare ve a treballar cada dia, porta un parell de proveïdors, però el seguiment que ell fa cada dia és de les ventes i de les reserves fallides que li diem nosaltres, que és alguna cosa que s'ha vengut i no hem pogut servir. No? Estem a menys d'un 1% de reserves fallides i la seva primera hora és perseguir a tothom perquè doncs, hem una cosa que s'ha vengut i no l'hem pogut entregar. No? La seva obsessió és aquest ADN comercial que crec que és el que ha transmès a tota l'empresa i que ara tenim el repte també de seguir mantenint i que hi hagi aquesta orientació cap al client. No? Bé, doncs, aproximadament dels 235 milions que vam facturar l'any passat, la meitat són de producció, la meitat és de distribució. Per tant, és el 50% quasi bé perfecte. Som unes 1.000 persones, estem arreu de l'estat espanyol, el 65% de les vendes les fem a Catalunya, el 35% a la resta de l'estat i el 5% exportem. El nostre producte és molt difícil d'exportar, però bueno, allò per tenir una mica els ulls posats a què és el que passa a fora. Estem venent a Xina, amb Alibaba, venem a Portugal, venem a França, a Malta, a diferents països i també tenim una delegació a França, perquè al final nosaltres estem a 40 quilòmetres de la frontera, per tant ens era més fàcil anar aquí que a Pontevedra, que també hi som presents a Pontevedra. Aproximadament tenim uns 50.000 punts de venda, això és el que li dona complexitat en el negoci. No? Nosaltres aquests 50.000 punts de venda els visitem el 90%, 85-90% els visitem d'una forma setmanal, per tant això és la complexitat, que nosaltres tota la part logística és el nostre eix vertebrador, la logística ha de ser perfecta per poder arribar en aquests punts de venda i també ha sigut el fet diferencial que ens ha ajudat durant els anys de la crisi, doncs hem sigut nosaltres que hem pogut anar a casa dels clients, no? I el que hem fet durant aquests anys difícils ha estat ampliar el número de clients i ampliar les referències que li veníem a casa del client. El servei en aquests 50.000 punts de venda el fem en 24 hores, avui és divendres. Si no fos divendres, les comandes que a les 9 del matí s'estan agafant a Palma de Mallorca arriben a l'endemà, les de Girona, les de Vic, les de Lleida, només tenim a 48 hores la zona de Galícia. I vale, llavors, això també ens permet tenir un coneixement molt ampli dels nostres clients. Al final la relació que tenen els clients i els nostres comercials és molt estreta. No? S'acaben veient, doncs, descomptant les vacances, es veuen 40 i pico vegades al cap de l'any. Jo sempre dic que tenen una relació més estreta potser que amb la sogra, no? Perquè acaben tenint molt de coneixement. Això també és un fet diferencial que ens ajuda molt tota la informació que nosaltres captem dels nostres clients i que els nostres comercials ens estan transmetent. I és una de les coses, per exemple, que ara en la transformació digital que després us explicaré és la que estem intentant treballar com obtindre i sistematitzar aquesta informació que ara ens arriba a través dels venedors, doncs no perdre-la, però poder-la sistematitzar.
Estem redistribuint unes 3.000 referències, com us deia, doncs, d'empreses sobretot de llaminadures. Nosaltres en la distribució de llaminadures fem aproximadament uns 80 milions d'euros. L'empresa que ens segueix en l'estat espanyol de distribució de llaminadures en fa 14, per tant som l'empresa més important en distribució de llaminadures, que normalment no és una versió molt coneguda de nosaltres, però distribuïm doncs, Mars, Mondelez, Aribó, Ferrero, Fini i també productes d'hostaleria. En quant als canals que toquem, doncs fem alimentació, hostaleria, amb 12.000 punts de venda, Impuls, que és el nostre core business en totes les botigues doncs, de barri, quioscos, màquines vending, fruiteries, la part de Granel, que és un, també un dels orígens de l'empresa, dividim entre la part de Granel de fruits secs, que poden ser botigues especialitzades o parades de mercat, i el que nosaltres li denominem el canal ètnic. El canal ètnic, el que nosaltres vam descobrir fa molts anys, era que jo un dia vaig arribar al magatzem i el de logística em diu: Judit, aquesta nit, tota la nit, vinc a sortir caixes vermelles de dàtils. No? I jo li dic, algun comercial es deu haver equivocat i deu haver picat un zero de més alguna comanda. I em deia, no, si surten de dos en dos, de tres en tres i tal. No? I nosaltres la veritat és que no enteníem res de què estava passant amb aquella nit amb els dàtils. No? Fins que va venir un noi, i un treballador del magatzem, i em diu, és que és ramadà. I jo li dic, què és el ramadà? No? En aquests moments nosaltres estàvem consumint aproximadament mig contenidor de dàtils. En aquests moments nosaltres comprem 13-14 contenidors de dàtils a l'any. Precisament el ramadà està a punt de començar. És la primera vegada que se'ns ajuntarà la Setmana Santa, que és important per nosaltres, en quant a la venda, amb el ramadà. O sigui que logísticament estem aquí amb tots els ulls oberts a veure com ens ho fem a aquest any. Però són una comunitat amb un alt consum de fruits secs i altres productes que distribuïm en exclusiva per ells, com cuscús, salsa harissa, i, bueno, i espècies i demés. Però això també demostra una mica la nostra orientació cap al client i les necessitats del client. També el que hem fet és tenim venedors marroquins, pakistanis a Barcelona, que és la comunitat més important, també per aquest punt d'engagement entre el client i el nostre comercial i la confiança que es tenen. A Madrid, on el comerç tradicional, el 75-80% el regenten xinesos, a Madrid tenim xinos i xineses, més aviat, que de totes són noies, i la part d'alimentació. Això el que fa és que el nostre model de negoci, sempre dic que no és complicat perquè no fem res difícil, vull dir que fregim patates, torrem fruits secs, les fregim com les podeu fregir vosaltres a casa vostra, les torrem i torrem els fruits secs igual que els podeu torrar vosaltres. Però el que sí és que és un negoci una mica complex en el sentit de que són 5 o 6 empreses a dintre d'una, no? Perquè no té res a veure les decisions que has de prendre pues, per atendre el canal ètnic o per atendre una parada de mercat, que atendre el Carrefour o el Caprabo, que atendre un bar o que atendre els bars d'un aeroport o atendre una botiga tradicional o el quiosc d'una piscina o d'un pavelló. Per tant, el que sí que tenim és la complexitat tant dels clients com de les referències que nosaltres maneguem. Maneguem 3.000 amb la part de distribució i unes 800 referències amb patates i snacks i fruita seca. Vale. I com ens ho hem fet aquest any? Aquesta és la nostra corba de creixement. Sempre els agrada posar des de l'any 63, quan el primer dia que vam treure aquesta corba a mi se m'ava córrer a fer-li la broma al meu pare, doncs al principi no treballava gaire, perquè no es nota. I a l'endemà em trobo la mateixa corba, però tallada als primers 20 anys, que també és una corba de creixement, i li dic a la meva secretària que és això, em diu, el teu pare me l'ha dit que te la traies perquè veiessis que ell també va treballar. Però bueno, i com ho hem fet, no?, per fer aquest creixement? Vull dir que nosaltres, inclús en períodes de crisi, hem estat creixent el 7 i el 8%, en moments on perdíem el 5% de clients o bé perquè tancava el comerç o no pagaven, amb el qual havíem de fer un creixement del 10 o del 12%. Excepte el 2009, que vam fer un 0, o sigui que toco fusta, però de moment no hem fet mai un menys algo a tancament d'any, que aquí vam tenir un problema amb el preu dels fruits secs, que nosaltres també tenim una dificultat i una complexitat en l'aprovisionament dels fruits secs, perquè gairebé tots són
de països llunyans i amb una afectació important del dòlar. Per tant, per si no teníem prou complexitat amb els clients, doncs en tota la part de l'aprovisionament i de la compra, la dificultat també és elevada. No? Bé, doncs aquí hi hem arribat amb l'orientació al client, amb aquesta visió de les ventes, de voler servir el client, amb un esperit d'una ambició i un esperit de superació i amb una reinversió dels beneficis que sempre s'han anat reinvertint en el negoci. Bé, i quan estàvem per aquí, no? Fa un parell d'anys, que bueno, doncs ens sentíem contents de l'empresa que teníem i que tenim i que creiem que ens estaven anant les coses raonablement bé. Acabàvem de fer una inversió molt important a la part logística, com us he dit, amb la inauguració d'un centre logístic nou, perquè la part logística per nosaltres és molt important. Sí que ens vam determinar una mica com ho podíem fer-ho, no? Perquè veiem que el creixement difícilment era escalable. Molta gent que feia molts anys que estava amb nosaltres ens estava gustant que els nivells 2 d'aquestes persones s'incorporessin amb la mateixa filosofia d'empresa. Vèiem que havíem de començar a delegar de figures importants a dintre de l'empresa que havien fet tot aquest creixement de l'empresa, però ja estaven en una edat dels 50 i alguna cosa, i havíem de fer tota la part de relleu generacional. Hi havia una opció que era passar tothom per aquesta maquineta, no? Però aquesta maquineta malauradament no existeix. O sigui que aquí sí que veiem que nosaltres, els que havíem estat al front del creixement, sí que havíem sigut capaços de treballar molt amb equip i molt amb xarxa, bàsicament perquè eren pocs i benvinguts, amb la qual sí que havíem fet aquesta orientació cap al creixement i al client, però sí que quan ho començàvem a escampar ens costava una mica més de mantenir aquesta cultura i aquest encaix i aquest treball amb equip. No? També és veritat que la crisi ens va ajudar, perquè ens vam focalitzar molt en tema de costos, de reducció, d'eficiència. Llavors tothom gairebé tenia més la mirada en intern que en extern i tothom estava més acostumat a treballar amb silos de departaments que serien aquests d'aquí a l'esquerra, quan nosaltres el que volíem és que treballessin en xarxa i col·laborativament. Llavors bueno, doncs ens ho vam plantejar amb la directora de Recursos Humans, què és el que fèiem aquí, no? Com ho podíem treballar-ho, i vam decidir entre tot el comitè de direcció aquesta estratègia. Partint de la primera frase, que per mi és important, és una estratègia de transformació digital en aquell moment. I us explico les dues frases. La transformació la vam escollir molt supervoluntàriament, perquè en aquell moment era més la gestió del canvi, el canvi, i si tothom parlava de canvi. No? Nosaltres vam escollir la paraula transformació perquè ens sembla que quan dius canvi sembla que res del que has fet fins ara t'agradi. No? Sembla que vols trencar radicalment amb el que has fet fins aleshores, i ens agradava més la paraula transformació. O sigui, hi ha moltes coses i molts valors que té FreightRabbit que ens han anat bé en el passat, que ens hem d'endur al futur, però n'hem d'aconseguir pues, actituds noves i valors nous. Per tant, vam decidir una mica quins eren els que ens volíem emportar del passat al futur i vam definir també quins eren els valors que volíem treballar per aconseguir aquesta transformació cultural i digital. En aquell moment la vam batejar com a digital. De fet, en la transparència aquesta, el projecte en intern es diu Butterfly perquè volíem denominar una mica aquest pas, no? De cuca a papallona, tot i que el dia que vam fer la presentació li pregunto a un comercial: què, t'ha agradat la presentació? I em diu: bueno, ens heu dit capullos a la cara, però... I bueno, no es tractava d'això, però... Bé, el que intentàvem representar aquí és aquest procés de transformació. I sí que al principi li dèiem digital i ara veieu que la paraula digital pues, ja ha caigut, ¿vale? En el sentit que digital ho serà sí o sí. Per tant, era una mica Pere Grullo, no? Dir que serà una transformació digital. Serà una transformació, i lo digital no ens ho estalviarem de cap de les maneres. Vale, doncs com us deia, vam decidir una mica en el 2017
quina era la nostra estratègia de transformació digital a nivell de comitè de direcció, quin era el nostre somni, cap a on volíem anar. Bàsicament vam definir que estàvem un model de negoci tradicional, una companyia molt orientada al producte i que on la xarxa comercial és el que us deia, és la que té la relació amb el client i la informació. Processos rígids, difícilment escalables. També passa una mica que amb una corba de creixement important doncs es van com burocratitzant les coses i tothom posa controls per controlar coses que van passar un cop, que dius potser no cal, no? Si només es va passar una vegada. I un equip molt focalitzat en silos. I el que preveiem és que era un model que podria arribar a ser col·lapsable perquè era molt intensiu amb gent. No? Si volíem continuar creixent, havíem de créixer també amb gent. I on volíem anar? Que era el nostre somni del 2025. Volíem anar a un model de negoci innovador, on l'organització fos oberta i innovadora, innovadora en qualsevol àmbit, en producte, en processos, en el model de negoci. Volíem desplegar nous models de relació tant amb els consumidors com els nostres clients, amb nous canals digitals i noves propostes de valor. Volíem una cultura innovadora amb una organització en xarxa i volíem sobretot un model flexible, que no fos col·lapsable. Pues una mica definit quina era la situació actual i on era el nostre somni, vam definir la part del mig, que era vale, pues d'aquí, com anirem d'aquí a aquí. Vale? Que aquí doncs, vam dir passarem per un negoci digital una mica en el camí que ens ha de portar, però l'important és el nostre somni. En aquí també era un moment que ens vam deixar enlluernar una mica i continuem enlluernats i contents de fer-ho a la part d'innovació i ho vam començar una mica, vam pensar que el fil desllodrigador de tot seria la innovació. Vam començar a fer projectes d'innovació amb la nostra gent, però el que ens vam donar compte és que això d'innovar és molt difícil i que impactava poca gent. O sigui, al final quan fèiem projectes d'innovació o fèiem formació en innovació, estàvem impactant, vam arribar a fer coses per 50-60 persones. No? I dèiem, bueno, i al final necessitem que totes les persones de l'organització siguin innovadores. Com li dic jo a una persona que està a la línia envasant patates que sigui innovadora, no? Aquí ho veiem una mica difícil. I aquí va ser on se'ns va fer una mica la llum quan vam estar parlant de la digitalització, no? Aquí sí que el que hem fet és posar a dalt la digitalització i la innovació està sota el paraigües de la digitalització. O sigui, no hem deixat d'innovar, no hem deixat de fer formació en innovació, però està sota de la paraigua de la digitalització. Perquè sí que la digitalització afecta o pot arribar a impactar en tota l'organització. O sigui, inclús la persona que està envasant, que les envasadores avui en dia pues, són molt més digitals del que havien estat, sí que li pot impactar la digitalització. Una organització sense papers, una organització més transversal. Per tant, aquí vam escollir la digitalització com a model per poder arribar a l'estratègia aquesta que ens havíem marcat. I això doncs, ho tenim definit en aquesta engranatge, en aquesta roda de creixement, que com es diu, doncs, el procés de transformació Butterfly ens ha de portar a un creixement rendible. Tenim definits quin és les nostres objectius de ventes i de rendibilitat al 2025 i això, quins són els engranatges que fan córrer aquesta roda. El més gran, i ara us el desenvoluparé, per nosaltres ha estat la cultura. Al principi, ja ho ha dit l'alcalde quan em presentava, el que sí hem après és que la transformació va de persones, no va de tecnologia. La tecnologia és una eina per fer la transformació, però només és una eina. El que realment fa que les coses es moguin i canviïn són les persones i la gestió de les persones. Per tant, per això dibuixem aquest eix més important, també amb el color corporatiu de Frit, i és el cor que batega i que dona benzina a la resta de l'engranatge. Els altres eixos que treballem, evidentment, és la digitalització, el que teniu en blau, també molt important, i la digitalització transversal a tota l'organització. Després, els altres eixos que estem treballant és experiència tant al client com al consumidor, en la vessant aquesta de produir i de distribuir. La vessant de les operacions 4.0, abans estava parlant amb algú de vosaltres de la importància de les operacions 4.0, el tema de la innovació, a qualsevol nivell, com us deia, producte, negoci o processos. Ens hem escrit també a les ODS de la ONU i estem també un dels eixos importants és tota la part de sostenibilitat.
Us en explicaré uns quants, que són els que hem avançat una mica més amb la digitalització, perquè en 30 minuts no tenia massa. Va. I llavors, doncs, cada un d'aquests eixos estan, veieu, les tres boletes són, corresponen també a les tres estadis de l'estratègia de negoci. O sigui, en el moment tradicional, la cultura és tradicional, amb una organització jeràrquica, rols funcionals i el coneixement també de les persones és en silos. Quan volem anar a una estratègia d'una empresa innovadora i digital, doncs la cultura, nosaltres li hem demanat feel free, és en intern, sent free, no? Una organització en xarxa, rols digitals integrats a la funció i una intel·ligència col·lectiva. Entremig, doncs, per passar de la cultura tradicional a la cultura feel free, hem de passar per la cultura digital, on el que estem fent és potenciar nous models de gestió i de lideratge. I això com ho hem fet? Bueno, doncs vam fer tot un tema de gestió del canvi. En aquí vam treballar amb una assessoria que es diu Madavi, i aquí el que fan és des de la indagació apreciativa. La indagació apreciativa es basa bàsicament en que qui coneix millor el seu lloc de treball, els clients, és la gent que hi està cada dia. Per tant, l'estratègia no es construeix de dalt a baix, sinó que es construeix de baix a dalt. I es tracta de que en un moment donat, simultàniament en el mateix lloc, hi hagi gent que representa tot el sistema. Nosaltres en vam fer tres, li vam dir cumbres, vam fer tres, una del canvi, una de ventes i una de servei al client, i es tracta de posar durant un parell de dies gent que representi el sistema. La primera amb 50 hi havia gent des de producció, logística, oficines, màrqueting, a la direcció. I aquesta gent està treballant tothom en comú amb el coneixement que té de l'empresa per definir quina és l'empresa de futur, quin és el nostre somni, i a partir d'aquí com hem de fer-ho per arribar des de la situació actual al somni. Però almenys us ho recomano, perquè és des del coneixement de tothom, i també és molt important la indagació apreciativa. Moltes vegades ens comencem a fer dafos de tot el que ens falta, el que no fem bé, el que no tenim, el que no sé què, i aquí és molt interessant perquè tot pivota sobre positiu. El que sí tenim, el que hem de potenciar, el que ens ha portat fins aquí, si ho hem fet bé fins aquí, es tracta de potenciar això, no? Perquè la persona que ens liderava aquestes cumbres ens deia: si de algo no tienes, no lo puedes mejorar, no lo tienes, de cero, és igual, no? O sigui, no pots fer-ho. Per tant, va ser un element bastant disruptiu per nosaltres en intern, en aquesta gestió del canvi, que la veritat que ens va anar molt bé. Els teniu aquí la mar de contents. A la primera ens vam atrevir amb 50 i pico, la segona érem 100 i a la tercera érem 130, o sigui que el que donava la sala més gran que tenim, si no haguéssim anat tots. Però aquí també demostra que al final van passar per aquí unes 400-500 persones. Us demostra allò de l'impacte que us deia, no? Al final, a temes de gestió de persones i de digitalització sí que pots impactar molt bona part de l'organització, són 1.000, per tant estan impactats més de la meitat. En canvi, en temes d'innovació el que ens passava és que veiem que teníem el recorregut més curt. Bé, aquí el que vam fer va ser crear una eina digital. Tots tenim, és una eina de SAP, SuccessFactors, tots tenim el SuccessFactors en els nostres mòbils, i per aquí es gestionen quasi bé tots els recursos humans, el que no és gestió persona a persona, sinó la part més administrativa. Des de sol·licitar vacances, si tens un permís de paternitat, doncs tota la paperassa l'escaneges i la puges aquí, per demanar anticips, qualsevol cosa, es fa tot per la part administrativa, es fa tot per aquí. Però també es fa la part de la gestió del talent. El que hem instal·lat són tota una sèrie de reunions i de gestió dels CAPs amb les seves persones, per poder, i hem digitalitzat també l'entrevista que es fa de resultats i d'objectius. Tot queda escrit, parametritzat. Hi ha una part molt important de que el teu cap et posa els objectius, però la persona també té la seva opinió i queda registrada dels objectius, es fa un seguiment trimestral. Per tant, tot això s'ha digitalitzat i s'ha posat a dintre de l'eina aquesta. Complementàriament, també es va fer tota una tasca d'una xarxa interna. El JAM és una espècie de Facebook en intern, on hi ha un grup general que hi ha tota l'empresa, on compartim
doncs, coses xules que fan els diferents departaments, exposicions de vendes, temes de formació que fan, tot, qualsevol cosa que qualsevol persona, i no està limitat, vulgui publicar o pot publicar-ho. I després hi ha grups, per exemple, hi ha un equip de mobilitat de vendes, hi ha un equip de qualitat, hi ha un equip de temes de Lean, i llavors ja cadascú s'ha creat el seu grup una mica més específic per tractar coses seves. I la veritat és que ha anat superbé perquè la gent es coneix, la gent es posa cara, tothom va buscant aquest que li ha enviat tota la vida un email, a veure quina cara fa, no? Vam fer-ho a través d'uns dies digitals, hi havia una sèrie de gent que a cada àrea ajudaven a fer la implementació d'aquest projecte, però la veritat és que ha anat molt bé i organitzen, bueno, després hi ha trending topics, veieu que aquí la cena de Navidad pues, va ser trending topic. Organitzen partits de futbol, ho fan tot per al Success. Vale? Ens van donar un premi a finals d'any en el SAP Awards per haver fet, l'or el va guanyar Endesa, el plata el vam guanyar nosaltres, per haver fet l'adaptació de l'eina a la nostra cultura. L'altre eix, o sigui, el més important és les persones, i això de la transformació digital va de persones, no va de tecnologia. I després us explicaré una mica la part de client, que veieu, és el mateix model, eh? O sigui, per l'eix, o sigui, són els eixos, les rodetes que heu vist en l'engranatge gran, llavors els anem desenvolupant per cada un dels eixos, i aquí tenim doncs, des del client tradicional, doncs, el comercial fa una venda molt de reposició, o sigui, el que sempre et venc, data, doncs, la informació fragmentada i dispersa, i la proposta de valor que li fem al client ve molt en funció del que decideix el venedor. Què és el que volem quan ens siguem una empresa innovadora i digital? Pues tenir una relació amb el client de partenariat, no? On puguem proposar-li nous serveis, on la venda del comercial sigui totalment consultiva i nosaltres puguem tractar i decidir amb una intel·ligència de mercat amb les dades que hem obtingut dels nostres clients. Això, que heu vist per l'eix cultura i per l'eix client, es va desenvolupant per cada un dels eixos que hem treballat. També per fomentar la transversalitat hi ha un membre del comitè de direcció que és líder de cada un dels eixos. Ho hem fet una mica que coincideixi, doncs el director comercial és és l'espònsor de l'eix client, la directora de recursos humans ho és de l'eix cultura. Però sí que el que hem treballat és que no es treballa amb clau de departament. O sigui, quan està el director comercial està treballant la relació amb el client i està liderant aquest projecte, hi ha la directora, per exemple, de gestió comercial, que hem creat un departament de Smart Data perquè la necessita per tot aquest projecte, hi ha la directora d'IT, hi ha la directora de recursos humans per tot el canvi a la xarxa de ventes. Per tant, el lidera un, però no és departamental. O sigui, també el que estem intentant és fomentar la transversalitat entre els diferents departaments. Dintre de l'eix client, el que hem fet és... Estem treballant un projecte que era el més evident, que era fer una app per de clients. Llavors, bueno, doncs, la vam estrenar l'any passat, tenim 1000 i escaig clients que ens estan passant la comanda per l'app. Ens feia una mica de por, li farà mandra al client l'app i tal. O sigui, traieu-vos això del cap, amb 0,2 tots els clients d'Amel App, encantats de la vida. En els primers que vam fer, després no ha sigut tant el creixement, però els primers que vam fer la prova, també eren els més pro digitals, vam augmentar les ventes un 25%. Només pel fet que ell pot estar entretingut passejant per la app, no? Inclús un dels venedors que feia el test també li ha hagut de dir al client que això no és Facebook, no va de likes, diu, m'ha fet una comanda de 400 euros, diu, volia tot, saps? Li agradava tot i ho ha volgut tot, no? Però moltes vegades tenim una mica la recança de digitalitzar els clients i els clients són digitals perquè la seva vida normal els clients són digitals. Per tant, hi ha moltíssimes clients que ens estan passant ara la comanda per WhatsApp, o sigui, en el venedor. Ah, mira, demà no seré a la botiga, però posa'm això que te trobaràs el dependent o la dependenta i ja te passo jo la comanda. I els hi passen per WhatsApp, amb la feinada que llavors és pel venedor passar-la del WhatsApp en aquí, o a vegades el client t'ho ha escrit d'una manera que no saps ben bé què és el que necessita, no? Per tant,
La veritat és que la transició a l'app ha sigut zero, vull dir que teníem més fre nosaltres que el client. D'ostres, els hi costarà, no es veuen els preus, bueno, hi ha una tarifa estàndard, no és el seu preu, cap problema. Encantats de la vida. Espereu, vaig d'això. I ara el que estem treballant és, en relació a el que us he posat de la venda consultiva, estem fent un projecte també molt interessant de segmentar tots els clients en funció del potencial de negoci, de l'actual i del potencial de negoci, també de la caracterització i la segmentació de les diferents categories. Estem treballant amb 4.000 referències, per tant no hi ha cap venedor que faci 4.000 referències. Estem fent una mica la sortit òptim per cada tipus d'establiment, transmetent-ho en els comercials. Hem fet ja el test a Madrid i a València, i el que estem fent és donar-los moltes eines a la mobilitat que ells tenen, que doncs hem invertit molts diners en aquesta mobilitat i en digitalitzar-ho absolutament quasi bé tot, perquè ells abans d'entrar al client cliquen i ja els hi surt quines són de les referències òptimes que hauria de tenir aquest client en funció de la classificació que hauria de tenir, les que treballa, les que no treballa, perquè també els hi puguis oferir. Inclús es pot fer des de la part de trade, de marketing. Per exemple, si tu vas a un bar i t'està consumint caceres però no et compra tonyina, en el venedor li surt un pop-up que li diu al tanto que tots els clients que són com aquest client estan comprant caceres i tonyina. Li ofereixes tonyina? I llavors el venedor pot dir que sí o pot dir que no, però sí que es pot, aquesta intel·ligència de mercat que dèiem, es pot pilotar molt bé i ajudar molt bé en la part comercial, que això també significa un canvi cultural important a la xarxa de ventes, que també ho estem treballant força, perquè al principi ho veiem com una mica passareu els clients a l'app, jo perdré la meva cartera de clients, que no és vital, les ventes les hi computa amb ells, i una mica, i això que ara manin des de màrqueting o des d'on sigui, també se'ls feia una mica estrany, no? Però estem treballant amb ells i també d'una manera molt al revés, no? Que ho percebeixin com una ajuda i coses, doncs mira, com que fa 10 anys que no li has vengut tonyina, perquè un dia li vas preguntar per la tonyina, et va dir que no, quan entres allà ja vas a pinyó, que allà no hi vens tonyina, no? I et va sortint. També ens ha permet fer moltes activitat promocional, que en el nostre sector és molt important, molt dirigida, no? O sigui, no és per tothom un 10% de descompte, sinó que ho pots segmentar més i de dir, doncs mira, els que ens compren patates i no ens estan comprant tonyina, els hi podem fer aquest mes un 10% de descompte. No fa falta que li faci un 10% de descompte de tonyina a tothom, sinó que ho fas molt més dirigit. L'altre eix que us volia explicar, perquè no em donava temps d'explicar-vos-els a tots, era el tema de la innovació, perquè no ens vam oblidar de la innovació, continua sent molt important. Aquí ho estan liderant, perquè veieu que és transversal total, ho estan liderant la directora d'IT i la directora financera, que a vegades sobta una mica que la directora financera i la d'IT siguin les que estan liderant la innovació, ho estan fent molt bé. Han creat en intern una comunitat d'innovació on vam identificar gent que jeràrquicament potser no són els N2 ni els N3, sinó que són els N5 o N6, però que tenien molta orientació cap a la innovació i moltes ganes de fer les coses diferent, tots són superjoves, i basen una mica en aquests tres eixos la comunitat, la cultura i la metodologia, o sigui, aprendre una metodologia d'innovació, estan fent tècniques agile, estan rebent formació, la part de la tecnologia també és important, estem incorporant gent molt jove amb una visió molt fortament tecnològica, i també tota la part, no han d'oblidar tota la part del model de negoci, no? No es tracta de fer innovació per fer ni de fer tecnologia per fer, sinó que ha d'estar enfocada en aquest objectiu últim, que és el creixement rendible. Llavors aquí el que hem fet és lligar una mica tot, que estan treballant amb metodologia agile. Com us he explicat al principi, ens hem escrit a les ODS de la ONU i estem col·laborant amb la Fundació Vicent Ferrer. Tota aquesta comunitat d'innovació de gent superjove. Van fer primer una formació amb Agile i després, a través de la Fundació Vicent Ferrer, estem treballant en projectes d'eficiència amb intern, per exemple, lligats a l'ODS, reducció del consum d'aigua, reducció de l'electricitat, de les bosses de plàstic, estan fent
doncs, tota una sèrie de projectes. No us els puc explicar perquè els tenen en secret i no ens els volen explicar fins al 6 de maig que tenim la presentació, amb la qual encara que els he intentat subornar, ningú m'ha dit absolutament res. Llavors, una bona part dels estalvis que facin amb l'eficiència aplicada a Frit la invertirem en un projecte de la Fundació Vicenç Ferrer, n'hi havia 6 o 7, i ells amb metodologia agile van escollir quin projecte volien. Han escollit un de pagar unes bicicletes a 200 nenes a la Índia, perquè un dels problemes que tenen és que les escoles són molt lluny, les nenes tenen més abandonament escolar perquè no van, perquè tenen un alt índex de violacions. Pues anant en bicicleta nens i nenes en conjunt pues redueixen l'absentisme escolar i redueixen les violacions. A l'equip guanyador, que ara també te'ls trobes, a part de que no te suelten prenda, l'altre dia estàvem en una presentació una cosa d'operacions i dues noies es havien de presentar i una va dir, pues jo estic a màrqueting i tal, i l'altra diu, jo estic a qualitat i sóc la competidora de l'altra en el projecte aquest, però amb bon rotllo. El projecte que guanyi se'n van una setmana a la Índia a veure in situ, a fer la donació de les bicicletes i veure l'impacte que ells fan a la Índia. Llavors, bueno, pues, un dels valors que volem treballar a futur és l'autonomia i la transversalitat, i ens va semblar, doncs, que això també lligava amb aquests valors que volem treballar amb ells de cara al futur i que ho lligava bastant, bastant tot. I fins aquí, moltes gràcies i qualsevol cosa.